Un periodista que no vulgui quedar-se enrere, que vulgui estar actualitzat i conèixer les tendències, els canvis d'enfocament, les polèmiques que n'hi ha en cada moment, pense que ha de tindre un compte en Twitter i ha de treure-li tot el potencial que puga. Ara bé, se pot fer periodisme sense Twitter? Sí, periodisme sense Twitter se pot fer, però és una ferramenta útil, una eina útil per a millorar algunes de les deficiències o de la mancança de recursos que moltes voltes té el professional. Amb Twitter pots arribar a llocs on els recursos econòmics no te permeten arribar, pots trobar fonts alternatives que no trobaries d'altra manera, pots contactar amb elles. Té moltes avantatges i després té algun que altre inconvenient, com la difusió de rumors, que si el periodista és un professional com Déu mana, podrà resoldre verificant i contrastant com s'ha fet tota la vida.